i després d'escoltar els diversos grups parlamentaris, acabo d'assignar aquesta resolució que s'expressa en els següents termes. D'acord amb l'article 4 de la llei 13-2008 de 5 de novembre de la presidència de la Generalitat i del Govern, havent consultat els representants dels partits i els grups polítics amb representació parlamentària, proposo a la cambra el diputat Salvador Illa Roca com a candidat a la presidència de la Generalitat. Efectivament, tres d'aquests grups parlamentaris m'han expressat la seva voluntat d'investir a Salvador Illa president de la Generalitat. El grup Socialistes units per avançar, el grup d'Esquerra Republicana i el grup dels comuns. També els anuncio, en conseqüència, que en acabar aquesta compareixença que faig davant de vostès, convocaré la Diputació Permanent per demà, dimecres 7 d'agost, a les 10 del matí. Després d'haver escoltat els diversos grups parlamentaris i de ponderar les diverses propostes, proposaré a la Diputació Permanent de convocar el ple d'investidura aquest dijous 8 d'agost a les 10 del matí. Els agraeixo la seva atenció i, per tant, demà a les 10, Diputació Permanent, i el dijous a les 10 al ple d'investidura. Moltíssimes gràcies per la seva atenció.